des de petita era molt, molt preguntona, sempre estava amb preguntes, m'agradava molt ajudar també, però no va ser el punt d'inflexió que vaig decidir fer medicina fins que als 13 anys o així vaig veure el meu pare. I vaig decidir que no volia que ningú passés per això i volia ajudar la gent i per això vaig decidir fer medicina. Les pràctiques que jo faig són una assignatura, m'avaluen com si fos una assignatura. Prèviament he fet una assignatura que és per aprendre a fer pràctiques, no? Llavors ara estem fent pràctiques per acabar de polir aquests coneixements, no? I després de cada assignatura, que som cardio o fem oncologia, farem més pràctiques, però seran més curtes, diguem-ne. Jo he fet la residència de medicina de família i crec que ara aportar una mica del coneixement que hem adquirit en la residència crec que seria bo poder transmetre a uns altres professionals. Les eines que aportem als estudiants que roten per el CAP sempre intentem fer una mica general en tot el context del pacient, sempre intentem fer afrontament directe en els casos clínics, casos reals, i intentem fer herramientes i transmetre aquestes herramientes de com fer el diagnòstic, com fer una valoració, com expressar i com afrontar les diferents situacions que se'ns presenten al dia a dia. Són casos reals que l'anem viscunt en funció de com es desenvolupa la consulta. Ostres, les pràctiques, a part de motivació per seguir estudiant, em deixa veure una mica més la part més humana de la medicina, no? Al final, els llibres no són medicina, al final la medicina està el dia a dia a l'hospital, a les consultes, no, d'un llibre no trauràs medicina, només els coneixements teòrics.